com veis la funció 294, que coincideix amb l'última funció aquí a Barcelona, així que us veieu obligats a sentir tots els agraïments del món perquè donem les gràcies a tothom. Amb una cançó que és la filosofia d'aquest musical, que és que mira el cantó bo de la vida, perquè és la manera de mirar la vida.